l'abecedari en valencià. Aprèn l'abecedari en valencià. L'abecedari té 26 lletres. 21 són consonants i 5 són vocals. I són A, B alta, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V baixa, W, X, Y i Z. La lletra ñ no existeix, se substitueix per NY. Ny. Repeteix amb mi. A, Aigua, B o B alta. bolet, C, casa, D, dia, F, foc, G, gat, H, hora, I o I latina. illa, J, lloguet, K, karaoke, L, lectura, M, muntanya, N, nit, O, os, P, pa, Q, quadre, R, raïm,
esa, sol, T, tomaca, U, ull, B o B baixa, volcà, B doble, web, X, shakes, chocolate, Y, Nova York, Z, cebra, repeteix l'abecedari amb mi. A, B alta, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V baixa, W, X, Y, Z.